Carles, explica'ns una mica com ha anat aquesta experiència de dur a terme aquesta operació Micrau. No, la veritat és que ha estat una experiència molt positiva. El cost-benefici de l'operació també ha estat molt adequat i ens ha permès expandir el nostre negoci d'una manera molt satisfactòria i aconseguir rentabilitats interessants i, a més, per un bé comú, perquè hem de recordar que el que hem fet és utilitzar aquests fons per ampliar la nostra xarxa i donar serveis a nous usuaris que, si no, no tindrien servei. Estem parlant de moltes persones que se'n beneficien d'aquesta iniciativa. Bé, nosaltres estem oferint servei a l'Ametlla de Mar, és una població costanera però que té 8.000 habitants, o sigui que en realitat sí, estem transformant o oferint un servei de telecomunicacions bastant social i que resol problemàtiques per la població local de l'Ametlla de Mar. Va ser molt complicat el procés de validació del projecte fins que es va arribar després a penjar la plataforma? La veritat és que no, va ser el procés habitual que qualsevol entitat financera demana, potser una mica simplificat i tot, on es van demanar evidentment els comptes, quin era el nostre pla de negoci i la validació va ser relativament ràpida. És molt diferent demanar un préstec al banc o una operació d'aquestes característiques? Jo crec que sí, des del punt de vista del tracte humà. O sigui, nosaltres com a empresa hem intentat humanitzar les telecomunicacions. Amb aquestes fonts de finançament alternatives jo crec que també s'humanitza una mica l'accés a finançament i es donen resposta a inquietuds que moltes vegades amb els bancs no tenim, perquè simplement a vegades et diuen sí o no i no entens el per què. En canvi aquí tens un interlocutor amb el qual pots intercanviar experiències i accedir a informació que amb altres mitjans no ho aconsegueixes. I una última pregunta, ho tornaries a fer? Tornaries a fer una operació així amb el crowdlending, amb Micrau? Definitivament sí, perquè estem molt contents de la iniciativa. Com deia anteriorment, humanitzem un sector que durant els últims anys s'ha postulat com a bastant inhumà. Llavors aproximem persones, resolem problemes i definitivament sí, tornaríem a apostar pel crowdlending.